La vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, ha convidat les entitats del tercer sector a participar en el desenvolupament del decret del Consell Social. En la reunió amb la nova directiva del CERMI s'han abordat diverses qüestions relatives a aquest col·lectiu de persones amb diversitat funcional. El CERMI és una entitat important de representació de diferents federacions i entitats que treballen en la discapacitat o en la diversitat funcional i per tant el que hem establert és aquest marc de col·laboració. També ens han, ens han felicitat per l'anunci d'ahir del concert social i com anem a treballar-lo a través de la participació que a més els hem dit que facin les seues aportacions, que, que estem esperant i que Bueno, ells estan molt satisfets, òbviament, que aquest concert dona estabilitat a, a uns centres, a, a uns servicis que des del tercer sector, que ells representen, se duen a terme i moltes voltes s'ha fet des d'una precarietat i un maltracte difícilment explicable. Oltra ha indicat que durant l'encontre també s'ha tractat el nou decret del Consell, que regula el reconeixement de la dependència i l'accés al sistema públic. Un decret que estarà llest en els pròxims mesos.